Hem fet un pla per primera vegada en la història d'aquestes illes de transició energètica per oblidar les energies derivades dels combustibles fòssils i fer una transició cap a les energies netes, i ho estem fent en termes molt amplis, i una de les prioritats que tenim, sens dubte, és com podem incloure tota aquesta qüestió de les energies netes a lo que és la mobilitat necessària a les nostres illes. Per això aquesta aposta clara pel vehicle elèctric, per això des del govern acabarem aquesta legislatura en tot el tren electrificat, per això amb un canvi de mobilitat cap a una mobilitat més sostenible en tot el que fa referència a l'ús i a l'impuls del transport públic, i per això també ja som la comunitat autònoma que d'una forma més clara ha apostat per donar solució i donar suport a tots els usuaris que vulguin utilitzar vehicles elèctrics i evidentment també a totes les concessionàries i les empreses privades que estan apostant d'una forma valenta per aquestes qüestions, a les que també els vull agrair el seu esforç. Ara ja tenim 300 punts de càrrega elèctrica a les nostres illes, d'acord i en col·laboració amb els ajuntaments que estan fent una feina immensa, on els ajuntaments estan donant aquest suport als usuaris que tenen la càrrega gratuïta, que tenen l'hora gratuïta, que tenen descomptes també fiscals importants. Per tant, jo vull convidar en aquesta pedagogia necessària per l'ús de les energies netes a la mobilitat.